El 19 d'abril de 1943, Mordechai Anilevich i altres resistents van liderar l'aixecament del gueto jueu de Varsòvia. Malgrat trobar-se en les pitjors condicions possibles, encerclats pels quatre costats pel poderós exèrcit nazi, i malgrat saber que les opcions de victòria eren nules, van resistir durant setmanes. Sols tenien dues alternatives: morir al camp d'extermini de Treblinka o morir lluitant contra el nazisme que estava sembrant el terror arreu d'Europa. Van triar la segona opció. Aquest tema va dedicat a ells i elles i a totes les persones massacrades arreu al llarg dels segles. Mordechai Anilevich. Pot ple de sang, de pocs i de runes que portaven la veritat dels últims resistents, els que anaven acomiadant-se d'un món que els odiava, que els volia anorreats. I fora de la història, quan ningú s'esperava, van ser dins la fúria contra la bèstia nazi al nord de Varsòvia. Contra la bèstia nazi al nord de Varsòvia. Mordechai Anilevich, Mordechai Anilevich, Mordechai Anilevich.